Doncs jugar a la universitat ens aporta això, que tots som de clubs diferents, llavors ens trobem de tant en tant per entrenar i per veure'ns també és una manera d'unir diferents persones que juguen a diferents clubs i és molt diferent, no entrenem tant, no ens coneixem tant i és agafar un grup de jugadors, posar-los en una pista de bàsquet i al final deixar-te anar i jugar i disfrutar molt. Jo crec que el que es busca molt aquí és disfrutar i que hi hagi bon ambient i fomentar bàsquet. Segueixo, no? Vale, doncs res, això, no? Ja està, no? Des dels campionats es promociona molt l'esport femení, és una que tots ho veiem disfrutem dels partits des de la grada, sempre que juguem nosaltres les noies estan jugant abans i podem disfrutar del nivell que tenen, al final són jugadores de molt nivell i quan compartim, com l'any passat vam anar als campionats i vam anar amb l'equip de la UAB, doncs això, vam fer el mateix que fem amb l'equip masculí, doncs ho vam fer amb el femení, ens vam conèixer, vam parlar de bàsquet i vam compartir l'esport que disfrutem i va ser molt xulo. I també la campanya de tapar salut és una que tots apoyem moltíssim perquè al final tots som iguals i tots volem disfrutar de l'esport i és una que ens fa tots fa l'esport millor i res, això.